Un menor de 2 anys de Berga ha rebut uns pulmons a través d'un trasplantament inèdit a l'estat espanyol. El Lleí, que va néixer amb les venes molt estretes als pulmons, va ser intervingut a l'Hospital Vall d'Hebron de Barcelona en una operació que es va allargar 8 hores. Posteriorment, ha estat ingressat més de 2 mesos a l'hospital. Els pares del Lleí es mostren agraïts amb el personal mèdic i positius amb la recuperació. Ell fa vida normal, l'únic que de moment encara no podrà anar a col·legi. Esperem que poder a finals d'any, de cara al curs vinent, pugui començar. I l'únic que has d'anar una mica alerta és que no agafi cap virus, perquè clar, com que està baix de defenses per evitar el rebuig de l'òrgan, doncs has d'anar a tenir una mica alerta d'això. Però a part d'això, la resta tot vida normal. Ara al començament estem venint cada 10 dies o d'això a controls, i amb el temps suposo que aquests controls es aniran espaiant amb el temps un cop al mes i fins al final un cop a l'any, no sé. Es tracta d'una operació insòlita, ja que hi ha poc donant infantil. Actualment, l'experiència de donació amb nadons és molt reduïda i, segons els experts, s'ha explorat poc. Aquesta intervenció obre un nou camp, ser la primera vegada a l'Estat que es fa amb un donant menor de 24 mesos. El que ens han explicat, van decidir de provar aquesta tècnica perquè, clar, era molt difícil de trobar un donant de la seva mida. Perquè, clar, hi ha també uns pulmons que de la seva mida, perquè si són més grans ja no diguem que hi ha l'espai que hi ha, ja no li haguessin capigut. A la llista d'espera dels trasplantaments pulmonars de la Vall d'Hebron, la xifra de menors oscil·la entre 2 i 3 persones i els professionals insisteixen en l'escassetat de donants.